Acompanyem Serra. Encara ho necessitem, eh? Els que esteu en la penombra se'ls veu a contrallum, així que no teniu excusa. Us tornem a necessitar per picar les mans. Vinga, Montserrat! De darrere d'uns cartrons una mà estudia sense por, sol, sense cap lloc confortar, sap mil racons on divagar. Dins la butxaca hi troba un tros de pa, més al fons d'endrones que faran d'esmorzar. Després de fer-se clar, s'ha aixecat, s'ha posat a caminar. I que salva! Com cada dia